Dissabte a les 9 del matí ja hi havia activitat al Parc dels Pinetons per l'elaboració típica de la gran paella d'arròs, aquest any a càrrec dels amics de la paella. Bueno, hem arribat a 8:45 per descarregar, etc., i arrencar el foc i netejar la paella perquè s'ha de guardar amb llard perquè no s'oxidi. I des d'aleshores, bueno, hem netejat tota la paella, ara estem acabant d'esmorzar i tallant-ho tot. Enguany s'han cuinat dues paelles, una mixta i una vegetal, de les que els organitzadors calculen treure un total de 700 plats. Les paelles estan elaborades amb uns 70 quilos d'arròs. En el cas de la paella mixta, els ingredients protagonistes van ser el conill i el pollastre, mentre que en la vegetal ho van ser el pebrot i el tomàquet. Els amics de la paella van voler passar per alt, posar ceba a la paella, a causa que trobaven la inspiració en la paella valenciana. Bueno, la paella valenciana, de fet, és... Bueno, hi ha molta discussió i molt debat al País Valencià quan se parla de la paella valenciana, però de fet la paella és un plat que porta ingredients bàsics, com és l'arròs, com porta verdures, com porta carn, normalment porta conill i pollastre, però bueno, en molts llocs les coses canvien, no soc ultraortodox en aquest sentit, vull dir que la paella valenciana pot tindre variants en molts pobles. Segons els organitzadors, l'únic que calia perquè sortís bona la paella eren els ingredients com, per exemple, l'all, el pebre vermell i una bona dosi de temps. Estem a punt de disfrutar del concert Els Clàssics de la Clàssica amb el Trio Slau. Com en els darrers anys, l'església es va tornar a omplir de gent per a rebre el concert Els Clàssics de la Clàssica. Aquest any van musicar-lo el grup Trio Slau. El trio format per Jakub Jeksmik, el violoncel, Olga Jeksmik i el cardedeuenc Stanislav Stepanek, els violins, aquesta formació va repassar grans compositors de la música com Vivaldi, Händel o Pau Gasols. El concert, d'una hora de durada i 10 composicions, va animar a omplir l'església de gom a gom. Dissabte al matí, el Parc dels Pinetons va començar a quedar ben mullat a causa de la xeringada on participaven nens i nenes de Cardedeu i dels voltants. Coneixes l'Alba, no? Cada any, per acabar amb la calor de l'estiu, els organitzadors de la festa major pensen també amb els nens petits. El parc s'omple de cubells d'aigua de diferents colors que esperen ser buidats per o bé les xeringues que repartien o per pistoles, globus i qualsevol cosa que els nens podien portar de casa. La qüestió era mullar els demés. El resultat va ser una bona refrescada de cap a peus, que ben segur que algun pare o mare no va poder evitar. I ara, un concert per la canalla. Demà, del petit de Calaril. Patates, olives i un got de vi. Tot preparat per començar el concert que ens van oferir el grup català, el petit de Calaril. Veig com l'aigua deixa el seu rastre després del meu pas. Així va ser el dissabte pel matí a la plaça d'Església, on els assistents van poder gaudir d'un concert íntim de la banda formada el 2007. Tot això acompanyat d'un vermut preparat al garito per tal de disfrutar al màxim de la música. Un concert dedicat especialment als petits de la casa i van estar crits en seu lloc durant el principi, escoltant atentament la música de futur. Acompanyats des del principi pels seus pares, que van disfrutar tant com ells. Els carrers s'han tornat a quedar blancs després de la tradicional guerra de la farina del polvorí. Els ingredients per passar-s'ho bé durant aquesta festa major, com cada any, han sigut bombardes de farina, llocs per protegir-se, moltes ganes de disfrutar amb els amics i passar una bona estona. Durant la tarda de dissabte de festa major, la plaça Margarida Xirgo ha estat l'espai destinat a una activitat pels més joves del poble. S'ha dut a terme una guerra de farina en la que s'han enfrontat 16 equips diferents. La gran participació d'aquest any ha fet que s'hagin organitzat dues competicions paral·leles, una amb equips combinats de petits i grans i una altra només amb els més grans. L'equip Blanc Nuclear ha estat un dels vencedors d'aquesta edició. És la primera vegada que participeu? Jo sí, ell no. Jo la segona vegada. Jo és el primer cop que participo. Per què us agrada participar en això? Creieu que us ho podeu passar molt bé amb els amics? Quina és la raó? Sí, perquè és
divertit. I els coneixíeu abans entre tots vosaltres? Sí, en alguns sí, però en alguns són amics dels altres. És l'activitat que més us agrada tota la festa major? Bueno, entre això, els correfocs i no sé, i coses, altres coses vàries, sí. Els participants, tot just abans de començar el joc, se'ls remulla amb aigua perquè la farina se'ls hi quedi enganxada. A partir d'aquí, el joc consisteix en aconseguir la bandera de l'equip contrari o eliminar tots els rivals amb les bombardes de farina. I avui la tarda va de circ. Ens trobem al Garitart, un cercavila pels carrers de Cardedeu amb actuacions i números de circ. Diàbolo, màstil, teles i equilibris acrobàtics van ser algunes de les disciplines de circ que es van poder veure al Garitart d'enguany. La cercavila pel centre del poble va ser dirigida per un curiós personatge del món de l'espectacle, que cada paradeta en feia notar la seva presència. Voy a pedirte, por favor, que al azar escojas una de todas estas cucharillas que yo te ofrezco. I els seguien una banda de músics que tocaven animant el públic i els espectacles. Els números dels artistes van captivar el públic. Enguany, artistes professionals contractats especialment per la Cercavila i artistes novells de Cardedeu, que cada any hi tenen més presència. I comencem la tarda de dissabte al Polvorí amb un taller de castells a càrrec dels Xics de Granollers. Entrada la tarda de dissabte, el Polvorí va oferir un taller ben especial. Camisa, faixa, valor, un toc de gralla i moltes ganes era el perfil de les persones que portaven el taller. Aquest ha sigut el segon any en què es fa una classe ràpida de castells portada per la colla dels Xics de Granollers. La gent participant va tenir l'oportunitat d'entrar dins d'aquest terreny i poder sentir-se tot un casteller. Els que van participar van aprendre a fer una pinya, a pujar sobre la resta de persones, les diferents parts del castell, les diverses posicions, etc. El taller per petits i grans, que va ajudar a conèixer més a fons una activitat declarada Patrimoni de la Humanitat i una de les grans tradicions catalanes. Com veieu, tenim l'escenari gairebé buit, però el públic està a punt. Els mongrins, tot i ser coneguts per la seva puntualitat, han tingut un problema tècnic i comencen amb retard. Tot i el retard inicial i la impaciència del públic, el concert de Festa Major amb l'orquestra Mongrins no va deixar de ser un èxit d'assistència. Ja fa 4 o 5 anys que vinc cada any, perquè m'encanta. No, ja som assidus d'altres anys. El primer any, sí. Hem vingut a treballar sardanes i ara escoltar el concert. Té uns 15 anys que venim cada dia d'aquest que fan el concert de la Mongrins o d'uns altres orquestres. Com ho canten, com toquen, ho passo molt bé. Passo una estona molt agradable. Perquè ens agraden les sardanes i el concert, hem mirat la festa major que hi havia a l'entorn i aquesta, doncs, mira cap aquí. A més, aquest és un any especial per a aquesta cobla orquestra de Torroella de Montgrí, ja que es compleixen 130 anys des de que Pere Rigau, amb l'ajuda del seu pare, va fundar la Mongrins. Ara, amb tots aquests anys a l'esquena, compten d'una orquestra internacional amb 4 veus principals i més de 30 músics.
i aquest vespre l'aparcament del carrer Doctor Klein ha quedat ple de gent que s'ha apropat a veure l'espectacle de Claire Ducré. Escenografia senzilla, dansa i gest. L'actriu francesa va tornar al Garito amb l'estil que li és habitual, aquesta vegada per presentar el somriure del nàufrag. El somriure del nàufrag, Claire Ducré es posa en la pell d'un rodamón que viu al carrer. Sense esperar-s'ho, un dia esdevé mestre de cerimònies de la inauguració d'una escultura titulada Nàufrag Urbà. I a continuació, a la plaça del Garito hi trobem l'espectacle de Sònia Sánchez i Pol Padrós. Du Temple és com la bailaora i el trompetista han anomenat el seu últim espectacle. Sònia Sánchez i Pol Padrós són dos dels membres de la banda Free Art Ensemble, que fusiona free jazz amb altres estils musicals. A Du Temple, la trompeta de Padrós és l'acompanyant, tot i que no l'única, del ball flamenc de Sánchez. Ens trobem al Correfoc, on les guspires i els focs d'artifici omplen els carrers cèntrics de Cardedeu. Tot seguit, el Correaigua, una remullada refrescarà els vilatans que s'hi vulguin presentar. Les guspires provinents dels diables de Cardedeu van il·luminar la vila, tot seguint i ballant el so dels tabals. Com ja és habitual, van començar i van acabar a la plaça de l'Església, tot passant pel carrer Doctor Klein i la plaça Anselm Clavé. Finalment, van donar pas al Correaigua, que va tornar un any més organitzat per l'Associació de Voluntaris de Protecció Civil de Cardedeu i la Colla de Diables de Cardedeu. Aquesta nit de dissabte estem a la plaça de l'Ajuntament celebrant la quarta edició de les Agroolimpiades del Polvorí. Un any més, ha posat a prova les habilitats més rurals de petits i grans a les Agroolimpiades, una gincama que s'ha consolidat com un espectacle per a aquells que no participen. Amb imaginació i sempre endinsats en el món de la pagesia, el Pobrí crea les proves més espectaculars. Fer una mica l'animal, així, proves que tinguin una miqueta de coses relacionades amb el camp. I bé, cada any ho fèiem més de dos dies, però aquest any només ho fem un dia i hem d'anar una miqueta de cara. Tres proves i l'única novetat que hem fet és la que hem fet ara, de tirar bitlles,
I aquesta l'hem arreglat una miqueta, ja la vam fer l'any passat, la del Bolquet, però bueno, gairebé és la mateixa. En l'edició d'aquest any per adults ha fallat una mica la participació i tan sols han competit dos grups. Els Junkers de Cànoves van guanyar els Water Party de Cardedeu, superant proves com la ja coneguda Chupito Navet. La gent de la tele ja estem a punt perquè comenci la punt d'aquesta nit del Garito, que donarà pas a la nit de concerts amb Los Sobrinos i Pepet i Marieta. La nit del Garito va començar recordant un dels apunts que ja s'havia fet anys enrere, concretament l'any 2006, on es representaven 12 ombres acompanyades del nono. Tot seguit va començar la nit amb rumba de la mà del grup Los Sobrinos, que per ells era el seu tercer concert dalt dels escenaris. Així, la plaça plena de gent es movia al ritme de la seva música. I arriba un dels grups que molta gent esperava, el grup que ha fet la cançó de l'estiu de TV3, Pepet i Marieta, que ja van tenir el públic a la butxaca només amb la seva pròpia presentació. Però la nit no va acabar amb aquests dos grups, perquè després el punxadisc F va dur a la plaça del Garito la música més moguda per ballar en català, amb grups com Strombers, Obrint Pas o Charango. Aquesta és l'última nit del Polvorí. El concert d'aquesta nit serà de Tupa i Va de Bo, dos grups del sud dels Països Catalans. El concert de dissabte al Polvorí tenia accent del País Valencià. El rap de Tupa i el mestissatge contundent de Va de Bo han ofert unes actuacions on el compromís social ha estat a l'ordre del dia. Encara que Va de Bo som una formació molt jove perquè portem un anyet, hi ha gent que porta molt de temps treballant al món de la música i és un nou projecte que hem començat amb moltíssima il·lusió. El missatge de Va de Bo és fer música, gaudir, fer gaudir a la gent i un poc de lluita i de compromís també en aquest món que fa molta falta. Intentem mesclar el rap, sobretot amb l'electrònica, però de tota manera intentem tocar diferents pals com són la cançó d'autor, l'esca, per estils, no és. La nostra proposta el que intenta és buscar un directe més dinàmic del que és el rap en si i per això intentem buscar pues, altres gèneres, jugar, barrejar. Un cop finalitzades les lletres reivindicatives en directe d'aquestes dues joves formacions, els punxadisc Oli i La Factoria han estat els encarregats de fer ballar a una plaça entregada. L'orquestra Montgrin ja s'ha posat les seves millors gales per passar del format de concert al format de ball de nit. Nosaltres esperem que surtin els primers ballarins a la pista aquí al Parc Pompeu Fabra. El nom de Montgrins ressona des de fa molts anys per Festa Major a Cardedeu. Alguns estan desitjant que pugin a l'escenari de nit per lluir els seus millors passos de ball i també les millors vestimentes. La Vanessa, la Bego, en Josec i en Toni ja tenen la fórmula per fer que tothom balli, tot i que no calgui insistir massa perquè la gent ocupi l'espai amb els seus moviments. Els músics, acompanyant els cantants, han fet sonar peces molt reconegudes per la seva audiència i, sobretot, molt ballades. I és que en això de fer un ball de nit, la Montgrins ja en té molts anys d'experiència.